Ja fa bastants mesos vaig tenir l'oportunitat de sentir per primera vegada el vídeo que la Marta Sivina i l'Albano Dante van enregistrar per donar a conèixer el resultat de les seves investigacions en tema de corrupció sanitària en el nostre país, a Catalunya. Ells, com han explicat moltes vegades, arran d'una investigació en l'hospital local per informar les persones d'uns canvis que hi havia hagut, van adonar-se'n que hi havia un problema de comptes clares en aquest hospital i a partir d'aquí van anar estirant el filet i finalment van destapar un cas de corrupció que crec que segurament serà el cas de corrupció més important que hi ha hagut en la història almenys coneguda o recent en el nostre país. Aquest vídeo jo, com dic, vaig tenir ocasió de veure'l, em va semblar que estava molt ben fet. Les dades que ells donaven jo no les he pogut comprovar independentment, però precisament el que ells demanaven era que això s'investigués. Van fer un treball periodístic, aportaven uns documents i unes informacions i demanaven que l'administració pública es posés a investigar a fons aquest cas. Al cap d'uns mesos va ser quan vaig poder saber que no només l'administració pública, en aquest cas, no havia iniciat una investigació urgent i suficientment seriosa d'aquests casos de corrupció que aquests dos periodistes havien denunciat, sinó que, de fet, els que estaven sent demandats per la seva denúncia eren precisament aquests dos periodistes, la Marta Sivina i l'Albano Dante. Com vaig saber això, jo em vaig oferir a participar en algun acte públic, donant-lo suport i, a més, donant a conèixer el màxim que poguéssim aquestes irregularitats perquè hi hagués una opinió pública que pogués anar donant suport personalment amb aquests dos periodistes i, com ells, a tots els que vulguin fer investigació per destapar casos que hi pugui haver de corrupció i d'irregularitats en el nostre país i, a més, perquè el cas en si mateix també es resolgués o es prenguessin mesures sobre això. Vam fer un acte conjuntament a Reus, després un altre a Barcelona i durant aquest temps ja hi ha hagut, com també molts de vosaltres sabreu, aquest judici en el qual aquests dos periodistes se'ls ha demanat que paguessin una multa que és de 10.000 euros perquè suposadament en el vídeo donaven una sèrie de noms de persones que estan sent investigades o que ja ho estaven sent prèviament per aquests casos, però no amb la celeritat que ells demanaven i que crec que a la societat hem d'exigir per la seriositat d'aquest possible frau i aquesta possible corrupció. Doncs bé, ells parlaven de persones que ja estaven sent investigades i també sortia el nom d'algú que no estava sent investigat i aquesta és la persona que els ha posat la demanda. És a dir, que jo ara estic fent aquest vídeo per mostrar o per declarar públicament un cop més el meu suport en aquests dos periodistes, els quals ara ja conec personalment i per tant no és només la seva feina la que em mereix el respecte que estic expressant, sinó que són ells també com a persones. Diríem que el respecte que em mereix la seva feina, després d'haver-los conegut a ells com a persones, encara m'ha augmentat. I em sembla que la seva situació en aquest moment és que han fet un recurs contra aquesta sentència i per tant és un moment excel·lent per poder donar a conèixer a l'opinió pública aquest cas i el que seria de desitjar és que aquesta opinió pública es posicionés de manera que la justícia procedeixi com hagi de procedir en el seu cas, però sobretot procedeixi contra aquests abusos que ells han assenyalat i que de moment estan pendents de ser investigats. Hi havia una comissió al Parlament per investigar-los i aquesta comissió es va dissoldre al avançar les eleccions. Doncs bé, ara ja tenim una situació postelectoral i és de la màxima importància, com dic, que l'opinió pública demani als polítics que ara en representen que aquesta comissió sigui reoberta amb la màxima celeritat i que faci la seva feina fins al fons.